Aquests són alguns dels veïns afectats dels dos blocs de pisos propietat del fons d'inversió La Zora i que veuran com el contracte de lloguer se'ls incrementa entre un 80 i un 100%, un augment que en la majoria dels casos no poden assumir. Ara estan en peu de guerra, no volen marxar, però no veuen cap altra sortida per continuar vivint a casa seva. I inclús marxar de Catalunya i deixar aquí la meva filla i la meva família, perquè és que no hi ha manera. Vull dir, jo tinc una paga i ja està, és el que hi ha. I això doncs, per mi és un problema. Soc viuda, vic sola, i bueno, estic pagant 412 euros i si em pugen a 900 o 950, doncs jo no puc viure amb això. O sea, yo entiendo que te puedan subir, pero de un día para otro asumir una subida de un 100% es insoportable para cualquier persona, creo yo. Al fons, La Zora té més de 15.000 habitatges en propietat a tot l'estat espanyol i hi ha més de 250 veïns afectats a tot Catalunya, a municipis com Badalona, l'Hospitalet, Barcelona o Terrassa. Als veïns afectats de Granollers se'ls està acabant la paciència i veuen com de mica en mica el contracte de lloguer se'ls acaba i es fan efectius aquests increments. Tot va començar l'estiu passat, quan vam rebre a tots els veïns una carta informativa on se'ns deia que aquests pisos, aquesta finca, havia sigut venuda al grup La Zora, que és un fons voltor, i se'ns indicava que les noves condicions ja anirien arribant a mida que finalitzessin els contractes. Jo vaig ser de les primeres afectades, a mi se m'acabava el desembre, i com tu bé has dit, jo pagava 385 euros i se m'apujava el lloguer fins a 900, pràcticament. El ple de Granollers donarà suport aquest dimarts als veïns afectats i diumenge hi haurà una concentració a Badalona per denunciar les pràctiques abusives d'aquest fons voltor.